a que entrem al seu món, a que entrem al món del Benet Rossell, a que comencem a conèixer com ell treballa. I d'aquesta manera podreu agafar vosaltres idees per després fer d'artistes, com fa el Benet Rossell. Esteu a punt? Sí? Entrem a dintre d'aquest món? Vinga, aixequeu-vos i anem cap a dintre de les sales de l'exposició. Va, cap aquí. Endavant. Totes les seves cal·ligrafies, tots els seus benigrames. El Benet Rossell hi posa nom. Amb aquests pincells sabeu què fa? Tot això que teniu aquí. Tot això que teniu aquí, totes aquestes cal·ligrafies estan fetes amb els cabells del Benet Rossell. Arriba de eso. Huellas. Ese espacio. Letras chinas. No tengo ni idea. Slide. Ara me pongo, Què hem vist a l'exposició? Plumes. Plomes? Lupa. Què més? Pinzell. Però la canya no l'he vist. No. La canya no, Aquesta... I la ploma l'havies vist, la ploma? Sí. Aquesta és una, n'he fet dos. I aquesta és una altra que és com un arbre més, diguem, no la palmera així, sinó amb un tronc més palmera-olivera. Per aquí palmera-olivera i per aquí palmera-palmera. Una mica estil oriental. No hi ha un violí, però sembla una persona que fa això, que toca el violí. Sí? Sí. A veure, la proposta... Home, aquesta és molt... A veure, me l'expliques? És un cotxe que va passejant i es troba a un home en el camp i un gos i veu el sol i la lluna. S'ha centrat en les coses petites que no es veuen a primera vista, sobretot a través de la cal·ligrafia. Quin univers s'amaga darrere d'elles? M'agrada la paraula amagar, en aquest cas, la cal·ligrafia desvetlla el que està amagat, desvetlla l'essència de les coses. Les coses no tenen esperit, però hi ha l'esperit de les coses que es pot captar, i aquesta és l'essència de la cal·ligrafia. I aquesta pulsió o aquest automatisme ve de molt lluny, és la riquesa d'aquestes micrografies que em són tan característiques i que donen la dimensió d'un escriptor que escriu sense paraules. Però a més d'escriure sense paraules, també escric amb les paraules. Que era la resina de polièster, amb el seu catalitzador. Arribo a casa, obro la nevera i trec un motllo de glaçons i començo a experimentar en aquest sentit. I vaig veure que, esclar, amb el catalitzador, el líquid esdevenia sòlid i començava a intervenir una primera inclusió, una intervenció artística, una altra inclusió per damunt, i així vaig anar, diguem, descobrint tot un món. I aquest món era el suport, per dir-ho així, de la meva pròpia vida. Mitjançant el 3D, les ulleres s'animen i ens expliquen la història del fotograma. La història del fotograma vol dir aquí veiem el so, la columna de so, aquí veiem
la perforació del fotograma i estem recorrent, sentim el so del projector de 16 mil·límetres, entrem en aquest passadís, que és el passadís de la imatge, que és la generació de tants somnis i de tantes imatges que tenim al cap, perquè d'alguna manera tot passa entre l'aquí i l'aquí. D'alguna manera, jo, ja pels meus orígens, soc un pagès de l'art contemporani, que planta art. Planta art, esclar, aquest art espero que creixerà, que germinarà, que portarà. És com quan era petit que anava a regar l'hort. Clar, jo crec que l'art no ha de contaminar i crec que no ha de portar amb cultius transgènics que malmeten l'ecosistema. Penso amb la punta del pinzell és aquesta instal·lació de 409 obres pictòriques. Aquestes 409 obres pictòriques són les 409 obres que jo tenia al meu magatzem. És a dir, és el magatzem que ha vingut a visitar el museu. Això, més o menys, alguna cosa podem entreveure, perquè al capdavall hi ha moltes maneres de mirar. Tenim allà al fons un arxiu informàtic, un arxiu amb el qual de cada una d'elles consultem tot el que estic dient i després intentem veure-ho, però hi posa imatge no disponible, és a dir, no ho podem veure. I aquestes 409 obres que no podem veure, d'alguna manera també parlen del moment crític i potser críptic que viu la pintura als museus en aquest moment. Benet, quina reacció buscaves? Buscava la reacció de despertar una mica la mirada. És una provocació a la cultura de l'espectacle, és una provocació a la falta d'atenció per la pintura. Abans que la persona que ve i que queda una mica paradoxalment sorprès d'aquesta proposta, que sigui un punt de diàleg i que sigui també un trasbàs d'idees, no només en un sentit, sinó també amb l'altre.
queda inaugurat el microteatre. Berenguer, canal de l'embut enllà. L'aparença se'n va, com una ploma, i roman el vent germà, que escampa les cendres, memòria irremeiable. Vols nomenar la realitat? La pura llum no es pot comprar. L'imaginari és màgia i no cal de moment que la natura desaparegui.